Anem a veure com funciona la caixa d'eines en el GIMP. La caixa d'eines és tot aquest conjunt d'icones que teniu a la part superior esquerra de la vostra pantalla quan inicieu el GIMP i potser per defecte les tindreu agrupades. Això què vol dir? Que si passeu per sobre el ratolí d'una d'aquestes eines i li doneu botó dret, potser veieu que per a una mateixa eina teniu diverses opcions. Jo us recomano que desactiveu aquesta opció i que mostreu totes les eines de la caixa d'eines. Com ho podeu fer això? Us heu d'anar al menú Edita, a les vostres preferències, dins del menú Edita, aquí dintre de l'opció d'interfície aneu-vos a l'apartat caixa d'eines. I si utilitza grup d'eines, l'opció utilitza grup d'eines està marcada, la desmarqueu, li doneu d'acord i ja veureu com totes les eines es mostren per defecte sense haver de seleccionar-les amb el botó dret del ratolí. Un cop fet això, anem a veure pas a pas cadascuna de les eines. La primera eina, de les més importants, és l'eina de moviment, l'eina Mou. És aquesta. Quan la marqueu i cliqueu per sobre d'un element de la imatge, o de tota la imatge, evidentment, com en aquest cas, i arrossegueu, trobareu que esteu movent la imatge. La següent eina interessant són totes aquestes tres eines de selecció: selecció rectangular, selecció el·líptica i selecció lliure. La selecció rectangular, com el seu nom indica, ens farà seleccions per rectangles. Quan la cliquem i arrosseguem el ratolí a sobre d'un apartat de la imatge, automàticament la deixem seleccionada. Podem arrossegar una miqueta més o una miqueta menys amb els tiradors. Per si sola no serveix de gran cosa si no és en conjunt amb una altra eina. Per exemple, en aquest cas, si jo volgués retallar aquest apartat de la imatge, el que hauria de fer és, com he fet ara, seleccionar-la, m'aniria al menú Edita, retalla, ja l'he retallada, i després m'aniria a Edita, enganxa, i ara ja la podria canviar de lloc. Per desfer la selecció, me'n vaig al menú Selecciona i li dic i clico a Res. Llavors desfaig la meva selecció. La selecció el·líptica és molt semblant, però en forma d'el·lipse. Si cliquem a sobre, podem seleccionar una figura el·líptica i molt interessant és l'eina de selecció lliure, que aquesta ens permet fer seleccions quan la imatge no és completament ni circular ni el·líptica, ni rectangular ni el·líptica, i volem anar seguint, resseguint tota la imatge. Anem fent puntets, anem clicant en la part externa de la imatge fins que arribem a tancar la nostra imatge. Quan acabem, cliquem dintre, ja l'hem seleccionada i aquí podríem fer, igual que hem fet abans, podríem, per exemple, retallar-la o podríem utilitzar una altra eina com és l'eina de pot de pintura, que ens permetria fer un farciment d'un color, per exemple, un color del primer pla, en aquest cas el color actiu seria el verd, però si clico a sobre i clico al blau, per exemple, aquest blau, li dic d'acord, s'engegaria el color blau i amb l'eina de pintura em clicaria a sobre i tindria fet el globus de color blau. La següent, també és molt interessant, és l'eina de tisores intel·ligents. No és un retall,
sinó és un retall intel·ligent. Ens permet, quan li cliquem a sobre, fer el mateix que hem fet amb la selecció lliure, però ell mateix és capaç d'entendre, de fer una selecció molt més acurada dels marges de la figura, de tal manera que encara que jo vagi fent línies rectes, quan tanqui, m'entendrà perfectament quins són els marges i m'haurà fet perfectament la figura, els marges de la figura. Això em permetria retallar bé la figura, que no podria fer-ho d'una forma tan interessant, tan bé, amb l'eina de selecció lliure. I continuem. Una altra eina és l'eina de selecció de primer pla, l'eina de selecció de regió contínua i aquesta, que és molt interessant, també és l'eina de selecció per color. L'eina de selecció per color em permet fer seleccions únicament d'aquelles àrees del dibuix que tinguin un color determinat. Si, per exemple, jo vull seleccionar només el jersei taronja d'aquesta persona i clico en el color taronja i automàticament a ell em resseguiria tota l'àrea en taronja. Si volgués fer-ho per exemple, el vestit blanc, em seleccionaria únicament el vestit blanc. La següent eina seria l'eina d'escapçar. Aquesta eina em permetria fer un escapçament, un retall, d'una part d'una figura, de tal manera que em permetria retallar-la, com si fos un bisturí. Li donaria intro i em quedaria totalment retallada aquesta part. La resta de la meva imatge quedaria esborrada. L'eina gira ens permet fer un gir de la nostra imatge. Quan seleccionem, la imatge ens gira. L'eina d'escalímetre ens permet modificar la mida de la imatge. Si cliquem a sobre de l'eina, cliquem a sobre de la imatge, se'ns obren uns tiradors i a partir d'aquests tiradors podem canviar amplada i alçada de la imatge. Ajustem la mida i canviem la mida de la imatge. L'eina d'inclinació ens permet inclinar la imatge. L'eina de capgirar ens permet, quan cliquem una vegada, una altra, girar la imatge horitzontalment. L'eina de perspectiva ens permet seleccionar i arrossegar fent una perspectiva de la nostra imatge. Si cliquem a Transforma, ens deixaria aquesta perspectiva nova. Desfem. L'eina de transformació 3D, arrossegant, ens permet transformar la imatge en 3D. L'eina d'esbiaixar amb tiradors ens permet modificar igualment la perspectiva. Hauríem de clicar en un punt de la imatge, deixar-ho anar i llavors arrossegar amb el ratolí per fer aquest canvi de perspectiva. La següent eina seria l'eina de degradat. L'eina de degradat funciona de tal manera que indica un degradat sobre la imatge. Si cliquem a sobre de la imatge i arrosseguem el botó cap a baix, ens donaria un degradat determinat per l'opacitat, el grau d'opacitat indicat
per l'eina, per defecte no hauríem de posar un 100%, i determinat també per les diferents opcions de coloració, de color, que li podem donar. L'eina té diferents opcions de degradat en aquest sentit. Després tenim una sèrie d'eines de pincell, llapis, aerògraf, totes funcionen de la mateixa manera. Una eina de pincell ens permet fer dibuixos amb alçada, com si fos un pincell, i venen determinats per totes aquestes opcions que teniu aquí a la dreta. Per exemple, si jo hi clico aquí, la imatge del pincell seria diferent, o si clico aquí, la imatge d'aquest pincell també seria diferent. L'eina de llapis, molt semblant. L'eina d'aerògraf i l'eina de tinta. I l'eina de pincells del MyPaint. Totes molt semblants. Següent opció, estaríem aquí, l'opció goma d'esborrar, que si cliquem a sobre ens permetria esborrar una part de la pantalla del nostre dibuix, més gran o més petit, depenent del grau de la mida que tinguéssim. Es permet esborrar més quantitat a la vegada o menys quantitat. L'eina de clonació, molt interessant també, ens permet clonar una part de la imatge sobre d'una altra part de la imatge. Això és molt emprat, per exemple, en fotografies, quan volem esborrar elements de la nostra imatge o quan els volem difuminar. Aquesta funciona conjuntament amb la tecla Control. Cliquem la tecla Control, cliquem el botó esquerre al ratolí, llavors ja podem deixar anar. Com veiem, queda marcada una part de la nostra imatge, i si ara anem arrossegant el nostre ratolí sobre una altra part de la imatge, va clonant la imatge amb el valor original. Podem també fer-lo més gran o més petit, o inclús canviar aquests paràmetres que tenim aquí a la dreta. L'eina de clona en perspectiva és molt semblant. I, per acabar, explica també l'eina de text. L'eina de text ens permet escriure sobre de la nostra imatge. Hauríem de crear un rectangle a sobre de la imatge i indicar-hi quin és el tipus de lletra que volem fer servir, la font. Clicant aquí a sobre, estil de lletra, podríem canviar-la, per exemple, a un estil del tipus Arial itàlic, per exemple. Podria canviar el color, aquí, i la mida de la imatge, del text, aquí o aquí. Per fer-ho hauria de seleccionar, i compte que quan seleccioneu us faran quadradets petitons. És normal, no es posen gris, sinó que es fan quadradets petitons. Seleccionem, cliquem al color, cliquem sobre la paleta de colors que volem per seleccionar el color que volem, li diem d'acord i automàticament ens canvia el color. Igualment, aquí podríem canviar la mida del text. I fixeu-vos que us crearà una capa nova de text, perquè aquesta eina comporta creació d'una capa nova. I si fa no fa, això seria tot el que us podria explicar de la caixa d'eines.